Hola, molt bon dia a tothom. Soc Enric Carrera, el director de l'Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial de Terrassa, de la Universitat Politècnica de Catalunya. Us passaré a continuació, us faré una presentació sobre els criteris que hem utilitzat per triar les mascaretes de l'UPC i una informació bàsica sobre mascaretes. Vaig a compartir pantalla. Molt bé, doncs anem a explicar els criteris que hem seguit a l'Intexter per encàrrec del rectorat per triar les mascaretes higièniques reutilitzables de l'UPC. Abans de començar, convindria, però, fer un petit repàs sobre quins tipus de mascareta hi ha. Hi ha bàsicament tres tipus de mascaretes. Les mascaretes autofiltrants o EPIs, equips de protecció individual, com les que apareixen aquí, les famoses i conegudes FFP2 i d'altres, les mascaretes quirúrgiques, aquestes típiques de color blau cel que hem vist moltes vegades, i finalment les mascaretes higièniques, que és una nova categoria que no existia fins que no es va declarar la pandèmia i que el Ministeri la va generar. De mascaretes higièniques n'hi ha de dos tipus, les no reutilitzables i les reutilitzables. Expliquem molt ràpidament les característiques de cada una d'elles. En primer lloc, les mascaretes autofiltrants o EPIs estan indicades per personal sanitari que està directament exposat al virus de la Covid o bé en ambients amb una molt elevada càrrega viral, bàsicament personal sanitari. Són mascaretes capaces de filtrar partícules d'una mida igual o superior a 0,3 micres, és important que ens quedem amb aquesta xifra, i n'hi ha de tres tipus. Les FFP1, que filtren el 78% de les partícules d'aquesta mida, de les 0,3 micres. Les FFP2, que filtren un 92%. Existeixen unes equivalents molt similars que corresponen a la norma N95 d'Estats Units o la KN95 de la Xina, que filtren el 95% de les partícules d'aquesta mida. I finalment ens trobem les FFP3, que filtren un 98% de les partícules d'aquesta mida. Aquestes darreres poden tenir o no vàlvula d'exhalació. Les FFP2 protegeixen a més dels aerosols, que serien aquestes microgotetes que projectem quan tossim, esternudem, cridem o cantem, en les que poden o no viatjar els virus de la Covid. Segon tipus, són les mascaretes quirúrgiques. De fet, el nom ja ho explica tot. Són pensades bàsicament per personal que es troba dins del quiròfan, personal sanitari que treballa al quiròfan, per tal d'evitar que al parlar entre ells puguin exhalar qualsevol virus o bacteri que emetin amb la seva respiració i que pugui anar amb la direcció del malalt que està a la sala d'operacions i, diguéssim, amb ferides obertes. A més, tenen un acabat hidròfug exterior per protegir-se de qualsevol esquitxada de fluids que es puguin generar durant l'operació i estan recomanades per personal sanitari, malalts confirmats de la Covid i portadors sospitosos. Filtren partícules superiors a 3 micres, no 0,3, com hem vist abans, sinó 3 micres. L'eficàcia de protecció bacteriana oscil·la entre el 95 i el 98% segons model, i la respirabilitat també entre 40 i 60 pascals per centímetre quadrat en funció del model. A més, tenen una neteja microbiana igual o inferior a 30. Són mascaretes d'un sol ús i, a més, es recomana no utilitzar-les més de 4 hores seguides. Important, mascaretes d'un sol ús. Després ens trobem les mascaretes higièniques, que recordem que n'hi ha de dos tipus, les no reutilitzables i les reutilitzables. Les no reutilitzables, l'aspecte extern és pràcticament igual que una quirúrgica, són més semblants a les quirúrgiques, però menys exigents en quant a eficàcia de protecció bacteriana i més econòmiques. En concret, l'eficàcia de protecció bacteriana és igual o superior a 95, les quirúrgiques eren 98, recordem, la respirabilitat inferior a 60 pascals per centímetre quadrat,
I hem de tenir present que a Europa la categoria equivalent a les mascaretes higièniques allà s'anomenen mascaretes comunitàries i l'exigència és molt menor que la normativa espanyola. L'eficàcia de protecció bacteriana ha de ser del 70% com a mínim. Aquí, com podeu veure, és del 95%. Per tant, la norma espanyola amb mascaretes higièniques, allà anomenades comunitàries, és molt més exigent que la norma europea. I finalment ens trobem, les anteriors, evidentment, són no reutilitzables, són d'un sol ús, 4 hores com a màxim. I finalment ens trobem les mascaretes higièniques reutilitzables, que l'eficàcia de protecció bacteriana és igual o superior a 90, la respirabilitat inferior a 60 pascals per centímetre quadrat i també la norma europea exigeix que l'eficàcia de protecció bacteriana sigui com a mínim de 70. A Espanya recordem que la normativa exigeix igual o superior a 90. Per tant, el nivell d'exigència nostre aquí és molt més elevat. Bé, anem a veure una mica l'eficàcia de les mascaretes. Suposem, aquí és un exemple així una mica divertit, amb uns minutets, suposem, per posar una xifra rodona perquè ens entenguem, que una mascareta és capaç de filtrar doncs, el 50% de les partícules. Doncs bé, si ens trobem dues persones que no porten cap d'elles mascareta, la protecció és zero i, per tant, la capacitat de transmissió seria del 100%. En el cas 2, el portador de la mascareta, quan parla, emiteix una certa quantitat de virus o de bacteris, la mascareta filtra la meitat, per tant, el receptor, repeteixo que aquest 50% és teòric, és simplement per entendre números i que sigui més fàcil de fer càlculs. Doncs el receptor rebria el 50%, d'acord? Si l'emissor no porta mascareta però el receptor sí, aquest es protegeix amb un 50%. El cas ideal seria el 4, en el qual tant l'emissor com el receptor porten mascareta, l'emissor filtra amb la seva mascareta el 50% i quan arriba al receptor torna a filtrar-se de tal manera que la capacitat total de protecció és del 75%. Repeteixo, en el suposat que siguin 50%, que és molt més com ja hem vist anteriorment. I llavors, de què depèn l'eficàcia d'una mascareta? Doncs depèn de la capacitat de filtració, del paper que exerceix cada mida de la partícula a la transmissió dels virus és diferent, per tant, capacitat de filtració. L'ajust, evitar fuites, importantíssim que no hi hagin fuites. I, finalment, la respirabilitat. Si una mascareta té una caiguda de pressió massa alta, és a dir, que té una baixa respirabilitat, l'aire no es filtrarà, sinó que passarà al voltant de la vora de la mascareta. L'aire té tendència a entrar per al lloc més fàcil i, per tant, entrar per les vores. Normalment, quan parlem de mascaretes, de forma intuïtiva, tots ens imaginem que la mascareta és com si fos un colador. I, per tant, el secret, pensem, d'una bona mascareta és que tingui el tamany o la mida dels foradets molt petit perquè no passin el que volem evitar que passin, en aquest cas seria els virus. De fet, no és exactament així, sinó és més aviat una estructura en forma de teranyina en el qual els fils o les fibres no estan distribuïdes d'una forma perpendicular, sinó a l'atzar. I la filtració és la combinació de molts mecanismes de captura, com veurem, sedimentació, tamissat, impacte inercial, intercepció, difusió i atracció electrostàtica. Anem a veure cada un d'ells de forma ràpida. En primer lloc, el cas de la sedimentació seria les partícules que pesen molt i per gravetat ja no arriben, no aconsegueixen arribar fins a la mascareta perquè per gravetat cauen. Aquests cercles grisos aquí valdrien a la secció transversal d'una fibra. En el cas del tamissat, les partícules tenen una mida determinada que resulta ser superior a l'espai que hi ha entre fibres i, per tant, queden retingudes. A partir d'aquí cap a baix, com anirem veient, la cosa es complica una mica més. En el cas de partícules més petites que les anteriors, pensem que quan l'aire
es troba amb les fibres de la mascareta, actua, evidentment, com és un fluid i el que fa és seguir unes línies de flux, de fluid, que s'obren quan es troba la fibra, es tornen a tancar, després es tornen a obrir. Aquesta partícula viatja seguint aquestes línies de flux, però pesa massa i, per tant, no segueix les línies de flux, sinó que finalment és interceptat, encara que la seva mida és més petita que la distància entre fibres. És interceptat per la fibra. L'altre cas que vindria a continuació, les partícules són molt petites, segueixen clarament la línia de flux, són més petites que la distància entre fibres, però al fer el primer moviment perden força i no són capaços de seguir la línia de flux i queden interceptades. El penúltim cas seria la difusió, partícules molt petites que es comporten com si fos un gas, que tenen tendència a ocupar tot el volum d'un determinat espai. Les partícules es mouen de forma caòtica, seguint un moviment brownià, de tal manera que, a més, van canviant de direcció constantment i, per tant, la possibilitat o la probabilitat de que acabin xocant i sent interceptades per una fibra és molt elevada i així és. Finalment, ens trobaríem l'atracció electroestàtica, que no depèn de la mida de la partícula, sinó la capacitat d'atracció degut a la càrrega estàtica, i en aquest sentit, les fibres sintètiques, doncs, que tenen més tendència a tenir electricitat estàtica, són més favorables en aquest sistema. Per tant, la filtració no és únicament per tamissat, sinó per tots aquests mecanismes. De fet, el coronavirus té una mida de 0,1 micres, és francament petit, però una cosa important és que mai viatja sol. Sempre està recobert per una capa de líquid, normalment de saliva, que fa que les mides reals siguin molt més grans d'aquestes 0,1 micres. El 90% oscil·laria la mida entre 0,5 i 10 i les més freqüents serien 1, 2 o 3 micres. A partir de 100 micres es considera que ja no són els aerosols, que serien aquestes partícules, sinó que serien gotícules que més tenen una elevada gravetat i cauen pel seu propi pes. És clar, el problema de les mascaretes a nivell ambiental és força greu. Pensem que una mascareta quirúrgica, aquestes blau cel, no reutilitzables, o inclús la higiènica, no reutilitzable, pesen aproximadament 3 grams, estan fetes de polipropilè i fent uns números molt senzills. Si cada espanyol, 47,5 milions d'habitants, per cert, consumís 3 mascaretes a la setmana, i en quedo curt, perquè teòricament no s'han de posar més de 4 hores seguides. Suposem que les allarguem i és per posar números baixos, només en consumim 3 a la setmana, això representarien 1.700 tonelades de residus al mes. Per tant, el problema ambiental és certament important. D'aquí la importància i l'interès de les mascaretes higièniques reutilitzables fetes de teixit, sigui teixit de calada o teixit de punt. Per què? Perquè són reutilitzables i, per tant, l'estalvi amb residus és tremend. En el cas de la selecció de la mascareta de l'UPC, vam rebre l'encàrrec del rectorat de fer una proposta de quina seria la mascareta que existeix en el mercat, que existia. Això ho vam fer el mes d'abril, en plena pandèmia i amb moltes presses, atès que teníem que tenir la capacitat de resposta per proveir a tota la comunitat de l'UPC de mascaretes. Vam estudiar 14 models de mascareta diferent i vam comptabilitzar, vam avaluar tot un seguit de paràmetres, informació com el nom de l'empresa, referència del producte, web. Vam insistir i ens vam fixar molt amb les exigències de la norma UNE 0065 que regula les mascaretes higièniques reutilitzables, que diu que l'eficàcia de protecció bacteriana ha de ser superior a 90 i la respirabilitat inferior a 60. Evidentment, si la mascareta no complia això, no era acceptada. Vam comprovar quin era el centre que certificava aquests assajos, vam mirar la composició de les fibres per intentar que fossin al màxim
monomaterial per a facilitar el posterior reciclat o reutilització, reciclat en aquest cas. Mirar el tipus d'acabat, moltes vegades s'apliquen acabats químics per impermeabilitzar les mascaretes, que són productes químics ambientalment molt nocius, i després sí, disposava, després una cosa important, sí, quin és el nombre de rentats que l'empresa assegura que la mascareta aguanta, importantíssim, és vida útil, finalment, del producte, i l'existència d'altres certificacions. Sobre aquestes 14 vam eliminar les que no estaven certificades per l'únic laboratori que a l'abril del 2020 hi havia a Espanya per certificar mascaretes. Ja ens vam quedar pràcticament amb la meitat i vam elaborar un sistema de puntuació, d'avaluació, amb una matriu, on teníem present aspectes de qualitat sanitària que complissin els requisits amb el màxim nivell d'exigència, qualitat ambiental, pel que fa referència a l'ecodisseny, monomaterial, facilitat de reciclatge, així com el cost econòmic. I això va donar lloc a una decisió final. Vam triar l'empresa Arpe de la Maresma, que té una llarga experiència en productes similars o de característiques similars a les mascaretes, com poden ser gamuses per rentar o per les ulleres i material similar de polièster. Són mascaretes fetes de polièster reciclat a partir d'ampolles de PET, i la norma diu que l'eficàcia de protecció bacteriana ha de ser superior a 90. En el cas de la mascareta Arpe, a 0 rentats era d'un 91,62 i després de 5 rentats, 95. Pràcticament això és equivalent a una mascareta quirúrgica. La respirabilitat inferior a 60 i era de 28 sense rentar i 34 rentat. El rentar sempre s'encongeix i, per tant, la tupidesa del teixit augmenta i la respirabilitat és diferent. A més, l'empresa Arpe, una empresa tèxtil ubicada al Maresme, de teixit de punt, confecció, doncs té la ISO 9000 de qualitat, la ISO 14000 de medi ambient, un certificat a nivell català, que és la certificació ben fet, el GRS de polièster reciclat i l'estàndard o Ecotex 100, classe 1, que seria aquell tipus de teixits que certifica que els productes químics que puguin portar a sobre durant el procés de filatura, etc., són adequats per pells equivalents al nivell de sensibilitat de nadons. Per tant, és molt adequat quan es tracta de mascaretes en contacte amb la pell. A més, tota la part de papereria i informació està feta en paper FSC, que correspon a explotació de boscos certificats de forma sostenible per obtenir la cel·lulosa per fer el paper. A més, l'empresa Arpe va fer un estudi comparatiu de les característiques ambientals de la seva mascareta en relació a una mascareta quirúrgica, mentre que les emissions de les seves de 117 grams de CO2 equivalent d'una quirúrgica era de 2.062, per tant hi ha una reducció del 94%. En fi, tindríem tota una sèrie d'avantatges ambientals francament molt notables. Finalment es van fer un mateix model però amb dos colors diferents, un de color negre amb una petita trama i un color gris, i finalment van ser distribuïdes per tot el personal de l'UPC, sigui PDI i PAS, i per suposat els estudiants que a més la podien anar a recollir a la biblioteca presentant el carnet d'UPC. Per tant, tot el personal de l'UPC estava cobert amb aquest tipus de mascareta. Quina proposta tenim? És una proposta que encara no està del tot acabada, però estem treballant ja amb això, que quan s'acabi la vida útil de les mascaretes, què pensem fer? Finalment, aquestes mascaretes, encara que l'empresa certifica un mínim de 20 rentats, segurament aguantaran molt més, 60 o 70. Probablement la seva vida útil s'acabarà més per que es fan malbé les gomes que no pas pel teixit,
la idea que existeixi als centres, diversos centres i unitats de l'UPC, edificis d'UPC, contenidors on deixar aquestes mascaretes, on demanarem sobretot que les persones que llencin aquestes mascaretes fora d'ús ens facin el favor d'eliminar les gomes, que les treguin, que només llencin la part tèxtil. Posteriorment s'haurà de fer un rentat per qüestions d'higiene i salubritat i la idea seria enviar-ho a triturar a empreses trituradores de teixits i aquesta fibra resultant, al 100% o fins i tot barrejada amb fibra bona, segurament amb una certa quantitat per garantir el bon funcionament, podrem fer no teixits per fer filtres, per fer diverses aplicacions o simplement obtenir de nou fil, després teixir-ho i confeccionar-ho i fer, per exemple, no ha de ser necessàriament així, doncs un producte d'utilitat per la comunitat universitària UPC. Estem parlant d'una mascareta de polièster 100%, que aquest polièster ja ve reciclat de PET d'ampolles i, per tant, el fet de ser monomaterial, a diferència d'altres mascaretes que estan fetes de diverses fibres, doncs això afavoreix el seu reciclatge. Per tant, això, repeteixo que ho estem treballant amb diverses unitats de l'UPC i finalment acabarem optant per una solució d'aquest tipus que tancaria el cicle. Per acabar, molt ràpidament, unes recomanacions d'ús de les mascaretes i sobretot insistir en que un mal ús, una mala tancament de la mascareta és incorrecte i a més és perjudicial i no protegeix. Començaríem per aquesta imatge de l'esquerra que hem vist moltes vegades, persones que porten la mascareta sense tapar el nas. A aquesta persona jo li diria: vostè se'n recorda o ha vist per la televisió com es fan les proves del PCR? Doncs les proves del PCR posen una varilla al nas. I per què la posen? Perquè allà és on hi ha el virus. Per tant, si no protegeixes el nas, no estàs ni protegint-te tu ni protegint els altres. Si la mascareta està posada de manera que no protegeix la barbeta, també malament. Si aquesta mascareta és una mascareta molt folgada, per la qual hi ha fuites per tot arreu, un exemple típic és les ulleres. Si se'ns entelen les ulleres és que l'aire no passa filtrat. L'aire té tendència per sortir pel lloc més fàcil. Es trobarà el teixit que té una certa dificultat perquè l'aire hi passi, una certa perquè hi passa igualment i per tant buscarà els llocs més fàcils. Si aquesta altra imatge d'una persona amb el nas a punt de sortir, tampoc, ja no diguem si la porta en el coll posada, és a dir, sense cap tipus de protecció i, per tant, la correcta és aquella que ens protegeix perfectament el nas i la boca i, a més, el tancament és prou correcte per evitar fuites. Per la meva part, i així acabo la meva presentació. Aquí tenen el meu correu electrònic per si volen fer alguna consulta. Moltes gràcies.